I hem arribat en aquesta santa casa i els venim a saludar, camallaires de la colla. Sabeu quina és la màgia d'això que sona? Explica moltes més coses del que sembla. És del segell discogràfic de la Fonoteca de Música Tradicional Catalana, una col·lecció de discos excepcional. Mare de Déu, quin sol! Inclou curiositats de tota mena. El van donar Gutgil de Tivissa, el cant dels pastors per fer abeurar les ovelles i centenars de cançons i música instrumental. Hi han participat formacions musicals, investigadors, informadors i músics d'arreu del país des de l'any 1987. Els discos estan a la pàgina web Calaix. Es poden adquirir per internet o consultar a la Fonoteca de Música Tradicional Catalana. Deixeu-vos seduir pels sons de la tradició.